Benvinguts a la plataforma digital de suport educatiu a la formació en fisioteràpia neurològica de la Facultat de Fisioteràpia de la Universitat de València. En aquest vídeo parlarem sobre la rigidesa en la malaltia de Parkinson i demostrarem un set d'estirament bàsics per a contrarrestar aquest signe. Un dels signes motor característics de la malaltia de Parkinson és la rigidesa. Esta es defineix com un increment del to muscular patològic en el que s'evidencia en una resistència al moviment que no és dependent de la velocitat ni de la direcció del moviment, és a dir, es manifesta com una resistència al moviment passiu, present fins i tot durant la mobilització lenta de les extremitats. Aquesta rigidesa es produeix per una contracció simultània dels músculs agonistes i antagonistes, per dèficits en la inhibició recíproca. D'altra banda, és un signe que pot ocasionar dolors en els pacients, en músculs grans o en articulacions, sobretot després de prolongades hores d'immobilitat, provocant que moltes persones es desperten amb molèsties. Una de les tècniques per a contrarrestar la rigidesa dins del tractament de fisioteràpia en la malaltia de Parkinson són els estiraments. Aquests han de formar part de la rutina diària d'una persona amb Parkinson, per la qual cosa, en aquest vídeo es mostraran dos grups bàsics d'estirament, un assistit per el fisioterapeuta i un altre realitzat per el propi pacient. Els estiraments no sols han de demostrar tindre un efecte immediat sobre el dolor i la rigidesa muscular, sinó que també sobre la postura de la persona amb Parkinson. Habitualment, les persones amb Parkinson són persones d'una edat major, que no toleren bé totes les postures, ni tampoc els excessius canvis de posició, per la qual cosa s'optarà la posició de supí per l'estirament assistit. Primer s'iniciarà l'estirament al cap i coll, després en membres superiors i després en membres inferiors. Cada estirament ha de durar un mínim de 20 a 30 segons, acompanyat de l'expiració. Començarem per un estirament longitudinal del coll específic. Situem les llemes dels dits a cada costat de l'espinosa de C2, de manera que el nostre palmell de la mà allotja la protuberància occipital externa. El nostre polze es recolza en la mandíbula. Farem una força de tracció cap a nosaltres de manera suau. A continuació, agregarem a l'estirament longitudinal del coll una rotació de cap. Amb això, estarem estirant els músculs del coll del costat contrari, com l'esternocleidomastoidal i el múscul esplenio del cap. Repetirem el mateix al costat contrari. En el següent estirament, descendirem el muscle de la persona mantenint el cap en la posició neutra. Amb això estarem estirant músculs com el trapezi superior i esternocleidomastoidal. Repetirem a l'altre costat. Per augmentar el grau d'intensitat dels músculs del coll, combinarem la rotació del cap amb un descens del muscle del costat contrari. Al seu torn, podem realitzar aquesta mateixa maniobra intensificant l'estirament en agregar una flexió del coll amb el cap en rotació. No oblidar repetir les maniobres de manera bilateral. Una altra manera d'estirar els músculs del coll és situant la mà en la part anterior del tòrax, a partir de la clavícula i les primeres costelles, per aplicar una pressió descendent
i elongar la musculatura anterior del coll. Repetim aquest pas, però combinant-lo amb una rotació de cap al costat contrari d'on aplique la pressió. És adequat anar combinant els estiraments amb massatges suaus i no dolorosos en la musculatura. Canviant de posició supina a posició de cúbit lateral, passarem a mobilitzar la musculatura periescapular, la qual cosa ajudarà a contrarrestar el patró postural flexor característic de la malaltia de Parkinson i per a una mobilització activa més rígida del muscle i de la cintura escapular. El pacient es situa pròxim a la vora de la llitera. La mà inferior o distal del fisioterapeuta se situarà per davall del braç distal de la pacient, subjectant l'angle inferior de l'escàpula. La mà superior es situarà oberta sobre el muscle, deixant el pols en la cara anterior de l'articulació i la resta dels dits en l'espina de l'escàpula. Amb esta presa controlem l'anteversió del muscle en la posició de cúbit lateral, ja que no és estrany trobar en persones amb Parkinson alteracions articulars o dolors a nivell del muscle producte de la postura. A continuació, fem coincidir l'expiració del pacient amb la mobilització passiva de l'escàpula en diferents direccions, incidint en el descens i l'adducció escapular, també en rotacions. Per a la manipulació i estirament del membre superior, prendem la mà de la persona entrellaçant els dits i amb la mà lliure estabilitzarem des del colze. D'esta manera, al mateix temps que mobilitzem el braç, es pot manipular la monyica i l'obertura de la mà amb major facilitat, mentre el pacient manté la supinació. L'estirament s'iniciaria de distal a proximal, sempre elongant la musculatura flexora del membre superior. En la imatge podem observar com al mateix temps que es promou l'extensió de les articulacions metacarfalàngiques, s'estén la monyica mentre es deixa el colze en extensió. De manera addicional, podem preguntar al pacient si nota la tensió i si en algun moment li resulta dolorosa. A continuació, agreguem en l'estirament la manipulació de l'articulació del muscle, portant el braç per fora de la llitera cap avall. Això podem repetir-ho en els diferents graus d'abducció del muscle per a l'estirament del pectoral major i menor, així com els músculs que flexionen el muscle. Per als estiraments del membre inferior es començarà novament de distal a proximal, sempre elongant els músculs retrets per la postura parkinsoniana. A l'inici, incidirem en la dorsiflexió del turmell per a estirar la musculatura posterior de la cama que realitza la flexió plantar, sempre deixant el genoll completament estès. Per agregar més tensió, elevarem la cama de manera que el múscul flexor del genoll i extensors del màluc queden elongades. Mentre mantinem l'elevació, podem incidir en la dorsiflexió del turmell per augmentar la tensió muscular. A continuació, procedim a l'estirament dels músculs adductores i rotadors interns del màluc, deixant la planta del peu del costat a estirar contra la cara interna del membre contralateral. Les mans del fisioterapeuta se situen estabilitzant l'espina ilíaca anterosuperior d'aquest costat, mentre que la mà incideix sobre el genoll flexionat per a facilitar el descens del genoll, sempre sense provocar dolor i en coordinació amb la respiració en temps expiratori. Per estirar els músculs flexors del màluc, procedim fixant novament l'espina ilíaca anterosuperior del costat contrari a l'elongació i deixant la cama manipular per fora de la llitera tal com es veu a la imatge, incidint en el descens del genoll i l'extensió de la regió anterior del màluc. Sempre preguntem al pacient si percep la tensió. Els músculs glutis és un altre grup muscular que sol generar dolor muscular per rigidesa en les persones amb Parkinson, sobretot a l'inici del dia. Per això portarem el genoll flexionat cap al costat contrari de la rotació mentre s'insistís en la flexió del màluc. Una de les mans del fisioterapeuta estabilitza la pelvis. Gràcies per utilitzar el material de suport a la docència de la plataforma digital.